Vacances d'estiu. Michael? No em descobreixis, bé. No ho dic per mi, però crec que cal protegir els innocents. Esclar. Andrea? Sí? Les formigues van a la disco? Bé, s'ha comprovat que les formigues són molt intel·ligents i també que són molt organitzades. L'últim que farien és anar a la disco. Doncs com és que aquella porta un collaret platejat? Molt simple, Vivian. Què? No diguis més xorrades. Ets com una pedra, tio. No et creus mai res ni et fa gràcia res. Amb aquesta cara que hi poses... M'avorreixo tant. Fa 4 hores que s'ha acabat el curs i ja m'avorreixo. Escola tancada! Per sempre! Yeah! Què passa, tios? Animeu la cara! Podeu fer el que vulgueu! De què va tot aquest escàndol? La Thatcher ha tancat totes les escoles? Ja vaig fer bé de votar els conservadors. Tenim vacances! Acabo de fer l'últim examen del tercer trimestre! Últim? No sabia ni que hagués començat. Doncs, parlant d'això, saps, el teu tutor diu que si no et presentes a classe el curs que ve, Mike, ell i el degà replantejaran la qüestió de la teva beca. Ah, sí? Doncs ja li pots dir que encara tinc les fotografies d'ell i el degà junts al llit. Potser demanaré el doctorat. Vacances d'estiu. 12 setmanes sense res a fer i, a més, aquest sol tan preciós. Ei, no us fa pensar en quan éreu petits i sèieu al jardí només amb calçotets? I com us els omplíeu amb quilos de fruita per semblar pirates? Sí, i com després, quan el pare i la mare no hi eren, us despullàveu del tot i us recargolàveu a la sorra com si fóssiu serps. Oh, mira, ja arriba el Nil. Ha sigut terrible. M'he assegut a l'aula magna i he posat les pastilles pel coll al pupitre. I el meu llapis de recanvi, la goma de nata. I també un xiclet. I un bolígraf de recanvi. I pastilles de recanvi, i una goma de recanvi. I la meva maquineta de fer punta en forma de gelat. I 3 gomes de més amb 3 paquets de pastilles pel coll. I una mina pel meu llapis retràctil. I el meu llapis retràctil. I recanvis per la mina del meu llapis retràctil. I xiclets, i llapisos, bolígrafos i pastilles. I el tio va i diu s'ha acabat l'examen. Fantàstic, Neil. Espero que algun dia m'ho tornis a explicar. Nil, tens una intel·ligència de formiga. Ah, sí? Neil, tu vas a les discos? Tu sabies que els humans ja construeixen ponts? No fotis. I com els fiquen a les discos? M'agrada perquè a l'estiu pots fer el te al jardí. Esclar, sempre que no siguis una formiga, elles li deuen fer sempre. No, t'equivoques, Vivian. L'estiu el fan al niu. Oh, ets un mala sort, Nil, oi que sé? Ei, tio, segur que el Nil escriu a les portes dels vàters públics. Per qui ha passat mala sort? Sí, és una bona idea. Sí, tots a insultar el Nil, tios. Ja no ens avorrirem més. De veritat? Va, doncs, calla, Nil, imbècil cara de mona. Ara tu, Michael. Gràcies, Beb. Aviam, què és una cosa lletja, fètida i avorrida que hi ha al meu costat i que es diu Nil? Jo? Molt intel·ligent. Tots m'ho dieu, oi que sí, tios? Sí, t'ho diem, Nil. Sempre que ens recordem de qui ets. Fulana de tal. Passat amb la roba, Nil. Ai, val més que me'n vagi a dalt i m'estiri una mica al llit. Ah, com lo diu? És un rotllo, un tarat, un pilota i un maleït cotilla, també.
Té sentit, Rick.